Estem així en el barranc de Borrell, en Gandia, en una muntanya que, com sabeu, es va cremar en un terrible incendi que va haver en agost d'enguany. Estem en Àngel Martín, que és el secretari general de Podemos en Gandia, i estem en Pep Ginestar, que és representant dels veïns afectats i que ens va comentar quina és la seva visió del problema i com podem previndre de cara al futur. Pep. Bueno, pues com vegueu, està tot arrasat per l'incendi. Ha sigut una llàstima el que, per falta de polítiques forestals adequades i per falta d'una prevenció adequada, arribar a aquest extrem. És a dir, hem arribat així perquè les muntanyes estan abandonades i no hi ha hagut mai, fins ara, una política forestal com cal per a prevenir aquestes coses. Una vegada el mal està fet, només cal que refer el que se puga, però el mal ja està fet, s'ha de previndre, s'ha de treballar antes que no passin aquestes coses. Molt bé, nosaltres des de Podem Gandia vam demanar per registre d'entrar el pla de prevenció d'incendis forestals i quan el van rebre van tindre una sorpresa i a la vegada mos va doler prou, perquè és un pla molt ambiciós, molt interessant i que, del que no s'ha fet absolutament res. Del que no s'ha parlat després de l'incendi i és un pla que té molt a veure en com tenim que fer la gestió de les muntanyes. Tenim que fer un canvi radical en el tema de la gestió de les muntanyes. Tenim que tornar a oficis del passat que fem les muntanyes productives i sostenibles. Tenim que posar les muntanyes en el punt de mira de la nostra comarca com referent i com un atractiu que ens fa únics. Per a Podem és molt important cuidar les muntanyes, el nostre camp, la nostra terra, i per tant tot això formarà part del programa que tindrem per a les eleccions de maig d'enguany, perquè nosaltres pensem que sí es pot.